Ens han donat 2 premis en el top 20, un per la gestió global i l'altre per la seguretat en el pacient, i en fi, que et reconeguin des del punt de vista absolutament aliè i fins i tot supranacional, per dir-ho així, perquè és, més enllà de Catalunya, és un premi a nivell espanyol d'una empresa americana que treballen aquí, que d'alguna manera distingeixen els hospitals que, seguint uns determinats criteris, doncs fan les coses bé, i ens diuen com amb gestió global i amb seguretat en el pacient sou en l'apartat d'hospitals petits doncs un dels millors hospitals d'Espanya. Jo crec que això ens ha d'enorgullir tots, d'alguna manera ens ha d'impulsar a seguir confiant en el nostre hospital, que això que dèiem abans, que en poc temps es traslladarà i que encara podrà prestar, jo crec, una assistència més digna a tots els ciutadans, i continuar insistint en la mateixa línia. Avui en el ple probablement estarem tots d'acord en felicitar a tots els treballadors de l'hospital. Jo crec que això el mèrit és a tots els treballadors de l'hospital, des dels més alts fins a la gent de neteja o els camillers, els que puguin tenir la categoria laboral més baixa, però a tothom hem de felicitar perquè aquestes coses es aconsegueixen en conjunt i no per accions individuals. Llavors n'estem molt satisfets, i el que hem de fer és seguir impulsant que les coses es facin bé.